Bona tarda. Em sentiu bé? Des de l'ultimíssima fila també? Molt bé. Doncs benvinguts y benvingudes en aquest acte de graduació. Bienvenidos. Si hay familias de otras comunidades, este acto se desarrollará en catalán básico, o sea que no habrá problemas para entender nada. Además, todos sabemos lo que venimos a hacer. Bueno, com a degà de la... Com a degà de la facultat, per mi és un goig i un plaer presidir aquest acte, que el digui cada any dic el mateix, però que digui sempre el mateix no vol dir que no sigui veritat. Aquest acte segurament és el més emotiu dels molts que organitzem. Penseu que des del Saló de l'Ensenyament, passant per les portes obertes, les jornades d'acollida, les reunions d'intercanvi, no parem de fer reunions i trobades, però aquest és un moment diferent dels altres, perquè és el moment en què vosaltres deixareu la universitat, amb l'excepció dels que ja esteu fent màsters i postgraus, cosa que us agraïm, i anireu a volar, literalment, pel món. Per tant, aquest moment és irrepetible i hem d'aprofitar el moment i per això celebrem aquests actes amb aquesta solemnitat, en aquests salons. Jo penso que aquest és una mica soviètic, però és igual, és un saló que ens acull a tots i a totes. I aquest any també vull destacar especialment la participació del professorat. Tenim aquí una tribuna de professorat molt nombrosa i us puc anunciar que hem aconseguit multiplicar pel 200% l'assistència del professorat respecte de l'any passat. Això també és un símptoma de compromís, no amb el degà, pobre, sinó amb vosaltres, les alumnes que us gradueu, que tindreu l'ocasió de veure com els professors i professores assisteixen a aquest moment tan important de les vostres vides. Bé, evidentment no he vingut aquí a sentir el degà i per tant començarem l'acte. L'estructura és molt senzilla, a part d'aquesta salutació del degà, us saludaran successivament la coordinadora del grau de traducció i la CIT, a la meva esquerra, i després el coordinador del grau d'Àsia Oriental, amb Blai Guarner, a la meva extrema dreta, de la taula. No confonguem, estem parlant de la col·locació a la taula. I després donarem pas a la conferència del conferenciant convidat, que és un exalumne nostre. Ja us explicaré tota la seva vida, per tant no us avanço res, ni us faig cap spoiler. Només dir-vos que després de la seva intervenció farem una falca informativa per si us voleu adherir a la xarxa alumni de la UAB. És una xarxa, una petita xarxa, que ara mateix té 250.000 membres i teniu l'ocasió de ser-ne membres també si us interessa. D'això en parlarem després. I un cop feta la conferència és quan arribarà el moment culminant tan desitjat, tots els mòbils a punt, que és quan repartirem els diplomes. Diplomes que ja sabeu que tenen un valor simbòlic altíssim i un valor oficial nul. Perquè el diploma de veritat ja sabeu que és això que es paga, primer s'encarrega, es paga, triga molt a arribar i al final te'l donen i el penges, l'emmarques, bé, se'n poden fer diferents coses, però sobretot és el diploma que us obre portes tant a màsters i postgraus com a doctorats, com a feines, com a experiències i per tant és el que segella aquesta fita que heu aconseguit estudiant amb nosaltres. Doncs bé, i ja ho direm, el repartiment de diplomes intentarem que sigui lleuger, perquè si dediquéssim un minut per graduat o graduada sortiríem cap a mitjanit i per tant intentarem que la cosa no s'allargui tant, us farem la foto a totes, no patiu, i en acabat els diplomes que ningú marxi perquè tindrem una actuació musical sorpresa de tema asiàtic. Doncs dit això, passo la paraula, si us sembla bé, a la doctora Pilar Cid, coordinadora del grau de traducció i d'interpretació. Bona tarda, degà, tots vosaltres, famílies, acompanyants.
Bé, jo sóc la Pilar Cid, com ha dit ell, ja em reconeixereu, sóc la profe de documentació. Ja no diré res més, vull dir, però suposo que alguns em recordaran. No em digueu si em recordeu millor o pitjor, vull dir, em recordareu segur. Bé, un cop més, encara que repetim, és veritat el que ha dit l'Albert, perquè sempre aquesta cerimònia és molt emocionant. Estem tots molt contents de ser aquí, en un acte tan especial, tan emotiu, un acte on acomiadem a un grup nombrós de joves entusiastes amb els quals hem compartit uns quants anys de la nostra vida. Aleshores, vosaltres us gradueu ara i això significa que esteu finalitzant una etapa tan important de la vostra vida com és el fet d'estudiar i obtenir un títol de grau. Finalitzen així 4 anys plens d'il·lusions, d'esforços, de sorpreses, algunes decepcions, viatges, esperances, desitjos i una etapa en la qual heu conegut a molta gent, alguna de la qual d'aquesta gent us acompanyarà al llarg de tota la vida. I bé, en tot cas, ha estat un període que tots heu crescut com a persones i heu adquirit els coneixements i les habilitats que necessiteu per encetar la vostra vida professional. Suposo que ara esteu en un moment on us sentiu a la vegada alleugerides. Uau, ja hem acabat els estudis. Vull dir que és una cosa que mentre un està estudiant de vegades no veu clar si això té un final o no. O sigui que suposo que deveu estar molt tranquil·les. Sentiu il·lusió, sou quasi professionals, imagina't, i suposo també que por i vertigen, perquè realment, i ara què és el que m'està esperant? Tot junt. És suposo un barreig de sentiments que no és la primera vegada que sentiu, perquè suposo que el mateix veu sentir a l'acabar l'escola i abans de passar a l'institut, o bé quan veu acabar l'ESO, el batxillerat, etc. Però, en fi, totes aquestes passes us ha fet descobrir que primer tot es supera, fins i tot en el moment que un està estudiant i que, no sé, tens el dia més negre, heu comprovat que tot es supera i es supera amb èxit i això significa també que esteu creixent i que esteu arribant a un moment decisiu, un moment en el qual haureu de fer tries vitals molt importants, com per exemple quin camí professional escullo. Bé, aquest no obstant, no és el fi, sembla que estigui parlant com si s'enfonsés el Titanic i ja està, no. Aquest no és el fi, sinó que és l'inici d'una nova vida, d'un nou projecte vital i per això tots nosaltres us encoratgem a viure en plenitud tota la resta de la vostra vida. No vull deixar de citar, de recordar a la família, els pares, germans, marits, mullers, amics, en fi, tots els que heu acompanyat aquests joves estupendos que avui tenim aquí amb aquest viatge. Suposo que sense el vostre suport hagués estat una mica més difícil. En definitiva, la FTI, el seu professorat, els seus investigadors, tot el personal del PAS, gestió acadèmica, CERIM, en fi, tot el suport imprescindible que ens ofereix el PAS, dic que tots nosaltres i la UAB no desapareixerem de la vostra vida i no ho dic pels màsters i postgraus que us podem oferir, que són molts, no ho dic per això, o no ho dic només per això, però en tot cas continuarem amb vosaltres donant-vos tot el suport que necessiteu i com ho portem fent, dono fe, com ho portem fent des que som una facultat, és a dir, ja 26 anys, però també des d'abans quan érem EUTI. En fi, moltes felicitats a totes, a tots, i ja dono la paraula al meu... Sí, la dono jo? Sí. Al meu company, el coordinador d'Àsia. Una cosa, simplement dir-vos abans, com has fet esment del diploma, abans de marcar-lo, que feu la compulsa, ho dic perquè com després us ho demanaran per moltes coses, primer el compulseu i després ja el pengeu.
Però una còpia compulsada és interessant tenir-la. Bé, ja està. Sí? Molt bé. Bé, doncs amb aquesta informació de servei de la compulsa passem ara des de l'extrema dreta del nostre degà, des de l'Àsia Oriental. Bé, us vull adreçar unes paraules. Bé, il·lustríssim degà, distingit ponent, vicedegans, vicedeganes, professors i professores, convidats, graduats i graduades, personal, companys d'administració i serveis i suport. És un plaer compartir amb tots vosaltres la cerimònia de graduació d'avui. En nom dels professors i les professores del grau d'estudis de l'Àsia Oriental us vull transmetre, i en el meu propi, la nostra més entusiasta, felicitació, més càlida i entusiasta felicitació per ser els graduats i les graduades d'aquest any. Sou una promoció que heu sabut recollir el llegat d'il·lusió i bona feina que al seu dia us van transmetre els vostres companys de promocions anteriors. I deixeu una empremta coratjosa, una empremta inspiradora a aquells que us segueixen en aquests estudis, a la Facultat de Traducció i Interpretació, de la que a partir d'avui serà ja per sempre més la vostra alma mater, la Universitat Autònoma de Barcelona. Bé, una cerimònia de graduació com aquesta és un bon moment per a reflexionar sobre el significat d'actes com el que aquí ens convoca avui. Actes que són marcadors simbòlics del canvi d'estat d'aquells que deixeu de ser estudiants per a passar a ser professionals. Pensem-hi una mica. Els antropòlegs coneixem de primera mà la importància dels rites de passatge. Són rites pels quals transitem en el decurs de les nostres vides i, sobretot, el que coneixem és la importància d'observar curosament, de fixar-nos molt bé en les seves passes i en les seqüències que hem de recórrer, allí per on hem de transitar. Penseu que si el ritual i un ritual com aquest és necessari és perquè assenyala un canvi d'estat, una transició, i si és necessari és perquè aquesta transició no és pas fàcil. Us trobeu al bell mig d'una cruïlla que sovint semblarà que no avança, enganxosa i densa com la mel en alguns casos, i en d'altres moments us semblarà que passa massa ràpid, com el fum que s'escapa o l'aire que no acaba d'omplir els pulmons. Però tranquils, es tracta sols que seguiu el camí valent, coratjós dels nens japonesos en el Kodomo no Hi. Sabeu el Kodomo no Hi? Quan aprenen a remuntar el riu, com les carpes, quan pengen aquelles carpes als balcons i les finestres, en una imatge de l'esforç. Del què? Del gambaru. Gambate kudasai, gamba. En què es... Professora Minoru Shiroi, sí. Sensei. Amb el qual es comprometen a regir les seves vides. Bé, com deia Waldo Emerson, cal ser herois del nostre propi relat, però tenim ben present que, de fet, l'heroi no és més valent que la resta d'individus, només ho és 5 minuts més. Doncs bé, cal que sapigueu aprofitar aquests 5 minuts i que ho tingueu ben present. En el vostre cas, el ritual que avui ens convoca tanca un cercle que es va endegar ara fa 4 anys i en el del curs del qual hi ha hagut esperances, esforços, recompenses i, com no podia ser d'una altra forma, en la complexitat del social, algunes excepcions. Esperem que poques, esperem haver-ho fet bé. Bé, ha estat un recorregut en el que hi ha hagut persones, sobretot moltes persones, amb les que heu compartit, amb les que heu après, amb les que heu rigut, amb les que us heu discutit, amb les que us heu reconciliat, amb les que us heu estimat, amb les que us heu tot. I amb les que segurament, amb algunes d'elles, si més no, seguireu creixent en els propers anys. És per això que en aquest temps sostingut per a la celebració en el qual ens inscriu el ritual, que volem tenir un record especial per a aquelles persones que ens han deixat durant aquests anys o el camí de les quals s'ha separat del nostre per circumstàncies personals o per als atzars de la vida. Bé, però tot i ser un tancament, avui no celebrem pas un final. A d'altres cultures acadèmiques, com la nord-americana, els actes de graduació no tenen la connotació de llicència, de graduació, de ja tinc un grau, ja estic llicenciat, és a dir, de final d'alguna cosa, d'un cicle que s'ha acabat, sinó de començament d'una nova vida professional. Als campus d'algunes universitats als Estats Units, el commencement, una paraula d'origen llatí, començament del segle XIII, expressa d'un mode revelador l'endegament del nou trajecte que el graduat o la graduada saluda des de la incertesa del camí que està per fer, però amb la força i la il·lusió de la que es disposa quan un té 20 anys. Bé, per tot això, avui us volem acompanyar en la celebració del final d'un cicle i l'inici d'un nou capítol en les vostres vides.
encoratjant-vos a superar els reptes i aprendre de les dificultats que aniran sortint. Hi haurà agulles en aquest camí, aniran sortint les dificultats en el vostre encontre. I ho volem fer en l'esperança que no trigueu gaire en entendre, i és molt fàcil de dir però molt difícil de fer, que l'important d'aquest camí que avui empreneu no és pas si arribeu o no on ara us proposeu, sinó si sou capaços de viure plenament el trajecte que us espera. Esperem haver-vos sabut preparar força per aquest viatge que avui endeguem. Us desitgem un molt bon viatge, us abracem i us desitgem molta sort i estem aquí per tot allò que nosaltres puguem fer per vosaltres. Molta sort i molt bon viatge, graduats i graduades. Moltes gràcies. Doncs ara sí, donem pas a en Xavier Maza, que ens farà la conferència comensal, o com es diria, de començament d'aquesta nova etapa. Doncs això és el títol que li he posat a la meva explicació d'avui. Us volia donar la benvinguda i donar-vos les gràcies per estar aquí i donar-vos bona tarda a tots els alumnes, els pares i les mares, el degà i el professorat de la facultat que està aquí. Veig algunes cares conegudes i uns quants cabells blancs ja. Jo mateix em sorprenc de ser aquí després de tants anys. Ja estic en la categoria d'exalumne, de pare de 3 nois estudiants i de profe ocasional de tant en tant jo mateix. Certament el temps passa volant. Permeteu-me la immodèstia de començar parlant una mica de mi mateix. Entenc que molts us estareu preguntant qui és aquest que parla i què té a veure amb nosaltres. Em dic Xavier Maza i soc traductor. M'agrada dir que soc traductor perquè sí, perquè vaig estudiar aquí, perquè m'hi vaig dedicar durant temps, però també soc moltes altres coses. Normalment, quan se'm pregunta la meva professió, dic traductor. És senzill, és directe i és una de les professions més antigues del món. I tothom ho entén. Potser així no, i ja sé que això és una mica o força políticament incorrecte, però jo diria que jo em veig més així com a mi mateix, no sé què penseu vosaltres. Així és com em veig jo. I així és probablement com em veuen els meus amics. Confesso que els meus amics em veuen així. Així és com em veu la meva mare. N'estic convençut. I el meu cap a la feina pensa que tot ho faig amb Google Translate. Per tant, és que... Però la trista realitat és que ens passem hores i hores a l'oficina. I així és com acostumem a acabar. Bé, el que anava dient, quan dius que ets traductor, llavors et pregunten la típica pregunta, i quantes llengües parles? I quan tinc ganes de gresca, doncs responc, bé, parlar bé, cap. I em diuen, home. Sí, soc molt exigent, som molt exigents. I és clar, perquè posem el llistó molt alt, perquè som professionals. I un bon traductor ha de dominar la seva llengua materna perfectament. I això és un procés continu. És una eterna cerca de coneixements i de rigor que no s'acaba mai. I que realment mai arribes a dominar-la del tot. Jo vaig estudiar a l'antiga Escola de Traductors i Intèrprets a l'EUTI a finals dels anys 80. I era una època on hi havia grans canvis internacionals i ho vivíem tot amb molta intensitat. Era l'època del final de la Guerra Freda, la caiguda del mur de Berlín, l'època de Gorbachev i de Ronald Reagan, no sé si us sonarà o això us sona ja la prehistòria. La perestroika, la perestroika. Això va influir en mi molt quan vaig estudiar rus aquí. Quan vaig explicar als meus pares que volia... Un fototraductor? Quan vaig explicar als meus pares que volien estudiar traducció, no em va dir gran cosa, ni sí ni no, em van desitjar sort. Jo interiorment pensava en el món que s'obria al meu davant. I per mi la traducció és un mitjà, un pont entre cultures. I els coneixements que són imprescindibles per establir aquests ponts s'adquireixen viatjant. Cal descobrir món per poder ser l'artífex i el responsable de traslladar coneixements d'una banda a l'altra, d'una cultura a l'altra, la nostra, la d'un mateix. I això és una gran responsabilitat. I és clar, un gran poder, com la traducció, comporta una gran responsabilitat. I repeteixo, són els viatges els que ajuden a assolir aquests coneixements, tingueu molt clar. Aquests coneixements subtils, depèn dels matisos i les petites diferències que poden fer que una traducció sigui sublim, si l'encertes, o un nyap molt perillós,
si arrambes amb el primer terme que t'hi encaixa i li claves. No? Com per exemple, això. Està clar que algun traductor va morir d'èxit o va morir de vergonya quan algú li va explicar la ficada de gamba que havia fet aquí. O aquest altre que també té delicte. A sota, no sé si es llegeix bé, però a algú se li va acudir hierro chulo. Very cool. Yep. Personalment, jo em vaig alegrar molt quan vaig veure la gran quantitat de noies que hi havia a les classes. Veig que continua sent bastant així, la proporció continua sent molt alta de noies. I sovint érem 2 o 3 nois i en una classe 20 noies. Per això no ho sabia quan em vaig matricular, m'ho vaig saber-ho després, quan vaig arribar aquí. No em va servir de res, tampoc, perquè ben aviat vaig aprendre que el meu lloc era fora, lluny de la facultat. I encara que sembli una paradoxa, el millor que vaig fer és fotre el camp de la facultat i passar temps fora. I el que més agraeixo a l'EUTI és la possibilitat que em va donar de conèixer el món, de poder viatjar i de poder aprendre. Jo buscava això, tot i que ja diria que més aviat va ser una cosa així. La foto dels moteros creuant Amèrica realment m'ha motivat tota la vida. I a intentar fer el mateix. La llibertat aquesta de creuar els Estats Units de l'est a l'oest, per la ruta 66 i tot això, mola. Tot i això encara ho tinc pendent, a la llista de pendents, d'objectius de la meva vida. Primer vaig viatjar al Regne Unit, on vaig aprofitar un intercanvi amb la Universitat de Wolverhampton, no sé si encara continuen funcionant, i li vaig donar una bona empenta a l'anglès. Va ser la primera experiència llarga, fora de casa, sol, en un entorn diferent. Recordo que vaig fer una entrevista on em van agafar com a adjunt del professor de castellà i vaig poder fer pràctiques, vaig poder donar un cop de mà a les classes i també em va servir per guanyar una mica de dinerons, per sobreviure. Jo soc fill de família treballadora i els meus pares anaven justos i feien tot el que podien per ajudar-me. Després vaig trobar una feina de monitor d'estiu en un campament als Estats Units i a través d'uns companys de la universitat que m'ho van explicar, doncs me'n vaig anar allà per estar tot un estiu. Tornant, vaig aprofitar i vaig fer una estada, i aquesta va ser Paganini, a la Rússia de la Perestroika, a l'any 89, la bomba. I ho vaig empalmar, a més ho vaig empalmar literalment perquè vaig anar de Moscou a Copenhague amb un Erasmus a Dinamarca i com que em va agradar tant hi vaig estar 2 anys, estudiant i aprenent. I pel camí, allà, vam establir un lectorat de català a la Facultat de Llengües Modernes de la Handelshøjskolen de Copenhague. Doncs aquella època era l'època pre-Jocs Olímpics i tothom estava al caure i tothom tenia molt interès en el català, en Barcelona, en Catalunya, i va ser un èxit. I em sembla que això encara ha continuat a posteriori i encara funciona alguna cosa. Realment, com vaig aprofitar aquella època? Derrapant tot el que vaig poder. Potser ara s'ha normalitzat més, però fa 30 anys aquestes oportunitats no passaven gaire sovint. Per un traductor, des del meu punt de vista, com us he dit abans, viatjar és imprescindible i ser curiós una necessitat professional que acaba constituint un valor diferenciador per nosaltres com a professionals. Les estades i les vivències encadenades, totes aquestes són conseqüència de la meva estada aquí a la facultat, a través de programes oficials, oportunitats i contactes amb amics i gent de l'EUTI. Tot el meu camí va néixer allà, a l'EUTI, a l'escola de la qual va néixer la facultat. Quan vaig tornar, després de les experiències acumulades, la vaig trobar pobra i avorrida, sí. Com una vella coneguda, però sempre n'he tingut un molt bon record. Perquè em va donar això precisament, la possibilitat d'aquest viatge i obrir-me un món d'oportunitats que per mi aleshores eren desconeguts i que em van canviar per sempre. Un cop passada la meva etapa d'estudiant vaig començar a treballar a una empresa de traduccions gràcies de nou a una companya de classe de l'EUTI. Ella hi estava treballant, no podia continuar i simplement me la va passar la feina, va anar així. I allò va ser el principi d'una gran amistat, un gran lligam amb una empresa familiar que es diu IDISC, amb les persones que la varen fundar, el Pere, el Curro i l'Antònia, i amb els que fa 30 anys que treballem junts, que són els meus socis, i que probablement més que socis són la meva segona família. Són aquests. A IDISC he fet de tot. Quan jo vaig entrar hi una empresa molt petita, i treballàvem al garatge de casa del Pere, literalment, a sota de casa seva. I érem 4 rates comptades. Recordo que la nostra obsessió era tenir Windows, això era l'any 92. I
Però més que Windows el que volíem realment era finestres. La llum que entrava en aquell garatge era molt poca. I estàvem allà molta estona i mai sabia si a fora s'havia fet fosc. I nosaltres vinga a passar-nos hores allà dintre i se'ns feia sempre molt tard i mai veiem la llum del sol. Després vam mudar-nos a un garatge més gros. I no és broma, vam marxar d'un garatge d'una casa privada i vam passar al garatge del concessionari de la Seat d'Olesa, que era molt més gran i que sí, tenia finestres molt grans. Avui dia porto ja 30 anys treballant a iDisc. I quan dic que he fet de tot, és que he fet de tot. I vaig començar com a traductor, revisor, tester de productes als Estats Units, maquetador de manuals, gestor de projectes, cap de producció, gestor de recursos externs i actualment porto les vendes i la projecció internacional de l'empresa. I quan dic que he fet de tot, és que he fet de tot i us dono alguns exemples. Des de canviar la moqueta de l'oficina, que la vam canviar nosaltres, a arreglar els ordinadors quan cascaven o a fer la mudança quan ho vam necessitar-ho. Els meus primers anys jo vaig intentar ser el més polivalent que podia. Partia de la idea que no sabia res, continuo sense saber res, però que havia d'aprendre i que havia d'estar al mig del fullon de tot i ajudar amb tot. I això és com més s'aprèn. Però avui passa que cada cop més me n'adono que els estudiants que venen a fer pràctiques amb nosaltres estan molt preparats. Realment estan molt especialitzats i cada cop teniu més coneixements, però per contra ens trobem que tenen menys flexibilitat. Penseu que quan vam començar als anys 90, en el procés de certificació que teníem dels traductors que ens entraven nous, els demanaven que vinguéssim a l'oficina i això ho continuem fent. I no és tant perquè realment els volguéssim veure o quina cara feien, sinó el que volíem saber és que realment eren capaços de fer servir un ordinador i un teclat, perquè a aquella època la tecnologia aquesta era molt nova, els ratolins acabaven de sortir. I ara ho donem tot per descomptat, ratolins, teclats, internet, correu electrònic, però ens trobem que els estudiants que ens contacten són menys flexibles, són menys curioses, pensen que saben més i tenen la majoria unes pretensions més altes. Prou batalletes. Ara, per donar un susto als vostres pares que hi ha aquí, que això de la traducció s'acaba, els dies comptats. I això vol dir que els traductors estan en perill? No. La meva feina em fa estar en contacte amb molts responsables de compra de les grans empreses de traducció del món. Tots busquen el mateix. Traductors barats. I, per tant, que pensin poc. Que siguin com petits robots i que facin la feina i que es queixin poc. Jo vaig a moltes fires internacionals, a Gala, Lockworld, Tecom, ATA, moltes. I la globalització, el que em deixa veure, és que ha homogeneïtzat les necessitats arreu. Això és així, tots demanen el mateix. I el món és molt petit. En uns 100 anys hem passat de poder donar la volta al món en 80 dies a donar la volta en uns segons, en un bit. Hem passat d'haver de fer les coses en persona a poder-les fer virtualment. Que hagis d'encaixar la mà amb un client per tancar una compra, com ens passa a nosaltres, que tenim un dels nostres millors traductors a Galícia. Fa 20 anys que hi és, no l'hem vist mai. Tio és tímid. I podem treballar perfectament, és un dels nostres millors traductors. Però la indústria, i li diem indústria, com li diem al sector de les traduccions, al món de la localització, s'acaba i en comença una de nova. Jo he vist el principi d'un cicle, el del traductor com a artista. Quan jo vaig començar, el traductor tenia una espècie de rànquing, una aureola d'artista, i treballava a casa, i el traductor renom es va convertir, quan jo vaig començar, en un tècnic, en un expert en traduir documents, ràpid i ajudat per la tecnologia. Les eines de traducció automàtica, tot això va néixer fa 25-30 anys. Tot això ha durat això, al voltant d'uns 25 anys. I ara tenim al davant un altre canvi o una altra revolució. Les màquines substituiran els homes i les dones en tot allò que puguin fer més ràpid, més barat, intrínsecament millor, perquè són màquines. I ho fan amb coherència i sistemàticament igual cada vegada, són robots. Que trist. I on quedaran els traductors? Doncs sobreviurem aquells que pensin diferent i que trobin oportunitats i que siguin capaços de potenciar tot allò que la màquina no pot fer. La creativitat, la sensibilitat, l'empatia, la validació de continguts i la solució de problemes són les habilitats que els humans som insuperables. De moment ho som.
I faran falta traductors? Oh, i tant que sí que en faran falta traductors. Però no traduirem. Serem experts en trobar dobles sentits, triar la millor manera de transmetre una idea, amb tota la sensibilitat, en proposar, en ajudar a trobar nous mercats, els enllaços entre cultures que us comentava al principi, si no passa que les cultures s'acaben totes fusionant i es converteixen en un melting pot, i d'endavant el que afegirem serà aquest valor humà a les traduccions de les màquines. Estem al punt del judici final. I tot i que Skynet i Cyberdyne Systems encara no existeixen, ens trobarem, i us trobareu vosaltres moltes vegades correctors lingüístics que corregiran les vostres feines, que més que companys de professió són com una espècie de terminators. Ja els coneixereu, són revisors que arrasen amb tot. I enteneu-me, la crítica sempre és bona, fins i tot quan és cruel, i us en trobareu molt de cruel. M'agrada pensar que hi ha 3 tipus de crítica. La crítica positiva i constructiva, la negativa i destructiva, i la no crítica, la que no et fan. I aquesta és la pitjor, doncs la crítica que no et fan, d'aquesta no n'aprens res. Nosaltres els traductors ens hem d'anticipar i, com deia abans, hem de pensar diferent. No enrocar-nos i ser conscients de les possibilitats que ens obren les nostres habilitats i les nostres competències humanes. El 1990 vaig ser testimoni d'una revolució, un canvi del paradigma de traductor tècnic artesà que es convertia en un traductor tècnic, tecnològic i tecnificat. I ara estem a les portes, just ara, a les portes d'una nova i una altra revolució. Els traductors ens tornem redundants i és la revolució de les màquines, la intel·ligència artificial i els processos en xarxa, que ens arraconaran i que, per tant, ens hem de reinventar. Com us deia abans, la professió de traductor és una de les més completes i requereix curiositat. Ganes d'estar aprenent constantment i per això cal dominar l'entorn d'origen, culturalment i lingüísticament, però també, i molt millor, cal ser impecable en el de destí i, a més, dominar el contingut. Algú pot traduir un text de cardiologia sense saber com funciona un cor? O traduir uns manuals d'un manual de taller d'un cotxe sense saber els principis bàsics de mecànica, com funcionen les eines? El domini dels conceptes bàsics i de la terminologia, l'estil del client o com lliurar-ho, complint amb les sempre molt exigents expectatives dels clients, pot costar, ja no us voldria espantar, però 2 o 3 anys. Dominar un idioma d'origen i un de destí de manera impecable tota la vida. I que és per això que crec que les traduccions les han de fer traductors professionals. I ben aviat màquines professionals, però la validació l'haurem de fer les persones. Avui en dia, ara ja tinc 50 anys, m'adono que encara tinc molt per aprendre. I on més he après darrerament ha estat a la Xina. Vam fer fa poc, fa un any i mig, una cosa així, una expedició amb un company xinès que estava fent pràctiques a l'oficina. El tio és un crac i sap de tot. I molt del que sap s'ho ha ensenyat a si mateix. Només té 22 anys. I el tio em fascina. Vam anar per mirar si podíem trobar oportunitats del que hi havia per a una empresa com la nostra i en vam veure moltes. Però el xoc cultural és tan gran que necessitem encara un temps per posar fil a l'agulla i poder-nos llançar de ple. I això, òbviament, és una oportunitat. Al final, fer les coses fàcils i posar-ho fàcil a tothom, ser fluid, flexible, ha de ser una de les funcions del traductor mediador. I aquí vull fer una reflexió important sobre el que s'anomenen soft skills. A la facultat us ensenyen competències tècniques, les competències tècniques necessàries per ser bons traductors. Però també calen altres habilitats i actituds per poder assolir l'èxit al nostre món professional. Com deia fa un moment, ser flexibles, estar disposats a aprendre i a millorar constantment, ja siguin noves eines o nous procediments, i ser honestos són requisits imprescindibles per la nostra estimada professió. Els estudis de traducció i llengua obren la ment i estructuren la manera de pensar. I espero que per vosaltres ho facin en aquest sentit, en el sentit de la flexibilització i de posar-ho a intentar que sempre les coses siguin fàcils. Doncs així crec, des del meu punt de vista, que és com s'arriba més lluny. Acabant, us agraeixo molt l'atenció i espero que algunes de les coses que us hagi explicat i compartit avui us serveixin per prendre decisions en el futur durant la vostra vida professional. Just one more thing. Ja heu vist que m'agrada el cinema.
quantes pel·lícules heu reconegut? Totes? Algú ha dit totes? Allà? Xapó. Vinga, de veritat, no tingueu por a fer coses noves i poseu-hi moltes ganes, que alguns d'aquests preceptes, coses que us he explicat, doncs, ens han anat bastant bé. Salut i sort. Ara projectem aquest vídeo de la xarxa Alumni. Tingueu present que quan se suposa que això té so, són 2 minuts. Aquests anys han sigut bastant bonic. Ha sigut un any de creixement, d'evolucionar-me contínuament, de conèixer noves persones i sobretot d'un creixement personal molt fort. L'últim dia vaig tenir com 2 sensacions. Vaig sentir triomfadora, són 4 anys durs, però que per fi s'havien acabat i em podia insertar en el món laboral. Però, per altra banda, sí que tenia un sentiment de deixaré una cosa que realment em va agradar molt, la vida universitària, el campus, la gent. Ha sigut com, d'alguna manera, la meva segona casa, perquè estava molt de temps aquí. Tenim la base, que és la universitat. Un cop comences a treballar, vas aprenent a mesura que vas fent nova experiència, que tot això va sumant i al final, al cap del temps, doncs, et converteix en un professional ja que pots desenvolupar-te gairebé en qualsevol tipus d'àmbit. El passat ens serveix per entendre el nostre present i també el que vindrà. El temps passa i deixa tot un seguit de petjades, d'empremtes, ens ajuda a comprendre i a desxifrar totes les incògnites que podem tenir. A una escala micro, a una escala macro, tot té la seva funció i tot està relacionat. Si ens falla un eslabó d'aquesta cadena, llavors tenim problemes. No pot ser que cadascú miri cap a una banda diferent, sinó que tots són peces clau per poder tornar a recuperar una situació d'equilibri i ajudar-nos entre tots. Ha estat clau l'entorn. Ens genera una sèrie de sinergies amb d'altres empreses, amb grups de l'IBD, amb grups de la UAB, del CSIC, d'aquí tots dintre d'aquí el campus, que al final tens accés a experts i amb aquestes interaccions són en les que tots plegats creixem. Jo crec que és enriquidor que les persones que ja estem en el món laboral, treballant en el nostre sector, puguem mantenir el contacte amb la gent jove, amb noves energies, amb noves idees, amb noves visions de veure el món i d'explicar-lo, en el nostre cas. I també penso que la vessant contrària, és a dir, el fet que la gent que ja estem treballant puguem venir a l'Autònoma a ensenyar, a explicar, a acostar la realitat del món laboral als més joves, també crec que és molt positiu. La universitat no finalitza les aules i en l'aprenentatge, sinó que te'l portes en el teu dia a dia. Jo, per exemple, que tot el dia a la feina estem parlant de futur, de professions digitals, de robòtica, de tecnologia, d'intel·ligència artificial, connecto contínuament amb els aprenentatges que vaig tenir a la facultat. Soc de la Universitat Autònoma i em sento molt part d'ella cada dia. He creat com un vincle amb l'Autònoma que s'emmarcarà de per vida, per tot el que m'ha ensenyat i tot el que m'ha aportat. Estic amb ells amb moltes ganes d'aquesta nova etapa que m'he trobat en la vida. Em sento amb esperances de créixer.
Gràcies per la paciència de mirar el vídeo. Com podeu veure, no us volem perdre de vista i per això us encoratgem a apuntar-vos a aquesta xarxa. Ara començarem la part dels diplomes. El que farem és que us cridaran el nom, ordre alfabètic estricte, pujareu per la rampa a la meva dreta i baixareu per l'escala. Si algú no pot pujar per la rampa o baixar per l'escala, que ho digui i l'aixecarem d'alguna manera. Comencem ara mateix. Ens ho repartirem entre diferents professors i professores. Ara podria dir el nom de l'orquestra sencera, però en interès del temps no el diré. Sí que comença la professora Regina Saraiva, professora de portuguès, i després veieu que hi ha una fila de voluntàries molt àmplia que acaba amb la professora Minoru Shiraishi, professora de japonès. Per tant, aquí hi ha una mica de representació de tot el professorat i també per les famílies que havien sentit parlar d'aquells professors mítics, doncs aquí els poden veure en directe col·laborant amb la causa. Aniré dient els noms, un a un, per ordre alfabètic, com ha dit el nostre il·lustre senyor Degà. Pugeu per aquesta rampa, travesseu la tarima fins a l'extrem esquerre, en aquest cas, on se us lliurarà el diploma. Alexia Aguilar i Tiburcio. Marina Albaladejo Pérez. Garix Alexander. Olga Aliaga Nogués. Laura Álvarez Reventós. Maria Argemí Serra. Susana Aznar López. Benita Bacigal. Judit Ballestà López. Júlia Batet Gassiot. Cristina Beltrán Álvarez. Sumia Benali Bakkar. Ariadna Bruguera Vicente.
Jordi Cabrera Portolés. Beatriz Calatayud Moreno. Judit Casademont Moner. Laura Sardà Fernández. Andrea Cervera Márquez. Anna Cosials Jiménez. Edgar Cotas i Argelic. Andrea Damunt Hernán. Cristina de la Rosa Díaz. Yara de Oliveira López Canto. Natalia Donoso García. Sara Dorado Muñoz. Carla Scott Alós. Sandra Esglelles Cadenet. Sara Fernández Avilés. Catalina Fernández Utiel. Arnau Ferrer Abelló.
En d'Estefania Fugoliu. Yaiza Gabaldón Colomina. Maria García Granell. Marina García Monedero. Daniel García Carol. Alexia Gatumel. Noemí Gilabert Rodríguez. Mireia Gómez Alcalde. Anna Grau Carbonell. Lídia Grau Serra. Miquel Aro Vilatarsana. Paula Hernández López. Sergi Ibern Fernández. Amalia Elena Jiménez López. Aida Jordà Sebastián. Anna Cuspert. Norma León Niño. Anna Lisbona Cortés.
Ainhoa López Fernández. Azucena López Márquez. Mireia López Valderrama. Daniel Marín Ruiz. César Martín Mancha. Marc Martínez Arnal. Eric Martínez Dodas. Sonia Martínez Rojo. Robert Mascarell Espuny. Celia Méndez Pérez. Sonia Menéndez Pérez. Laura Montero Maté. Laia Murala Reboredo. Dana Sofía Morales Trujillo. Claudia Muñoz Encuentra. Nil Oliva Puig. Mar Ontiveros Pérez.
María Páez Mérida. Paula Pastur Bustos. Ariadna Pedrero Burgas. Leaixia Peleteiro Oliver. Jaume Pérez Massó. Jasmí Pérez Montava. Taimi Pérez Pérez. Andrea Piqueras Herrero. Polina Pritolina. Júlia Puig Garriga. Xènia Raya Jiménez. Laura Elena Repolé Domínguez. José Luis Rodríguez Cartagena. Núria Roig Moya. Irina Ruiz Friginal. Claudia Sáez Lozano.
Nayara Salaverri Vélez de Mendizábal. Andrés Sánchez Cubero. Inés Sánchez Real. Ona Sánchez Rovira. Anna San Juan Llorenç. Gemma Sastre Sancho. Gilad Schube. Elisabet Soler Mingot. Clara Soler Parcerisses. Berta Soler Prats. Gemma Stafiero Massip. Leo Suárez Fernández. Cristina Surroca Compte. Marta Tomàs González. Belén Velasco Monroy. Luic
Enric Vilà Martí. Tania Viso Jurado. I Ekaterina Zebnova. Ens hem deixat algú? Seria imperdonable, però encara hi seríem a temps. Hem quedat diplomes, si a algú li interessa. No, que és broma. Ara, sobretot, no marxeu perquè volem acomiadar aquest acte amb una actuació musical. Per tant, demano a la coral de Casa Àsia que prengui posicions. Barcelona Coral Àsia. Bueno, la coral és un projecte de Casa Àsia amb l'Ajuntament de Barcelona, tinc que dir-lo. Ha nascut el 2012 i tenen un repertori en urdu, en hindi, en coreà, en japonès, en català, etc. Y están un poco nerviosos porque hemos visto profesores de japonés, coreano y chino, entonces a ver la pronunciación, cómo sale. Pero bueno, estáis bienvenidos también a participar al coro. Ensayan los lunes en el Conservatorio Municipal de Música. Faltan el pianista, Vignesh Melwani, y algunos cantantes hoy. Porque para venir aquí, la hora, etcétera, hay algunos que no podían. Llamo al director, Carlas Comalada.
Hem començat amb una peça de William Byrd, un compositor anglès del segle XVIII, però és una rara avis en el nostre repertori perquè el dediquem bàsicament a la música de tot tipus que es fa, diguéssim, a Àsia. Continuarem amb una cançó que és molt coneguda, els especialistes en el món xinès la coneixeran, és Mo Li Hua, Flor de Gessamí, que aquí la coneixem a través del Turandot, que fa poc no sé que l'estan fent al Liceu, és una de les melodies que surt a Turandot i que Puccini va aprofitar per fer l'òpera. Una pel·lícula que es va fer molt coneguda a Corea va ser una que es deia The Classic, traduïda, no m'ho feu dir en coreà, que no en sé, i en la pel·lícula surt una cançó d'amor que és recurrent en totes les escenes que hi ha a la pel·lícula i que a més es va fer després molt popular a la Xina i a Taiwan perquè se'n van fer remakes amb sèries i amb pel·lícules també de cinema. La peça se'n diu If We Are in Love.
Passem ara al món del Japó i aquest curs que passat vam estar preparant algunes de les músiques que surten en aquestes pel·lícules que en diuen d'anime o de manga, personatges d'aquests, no sé si coneixeu el Totoro, la princesa Mononoke, princesa Kaguya, tots són princeses, moltes dones, molta natura, i aleshores us cantarem el requiem de Nausicaa, la Vall del Vent, després us cantarem el Castell del Cel, la Piuta, que aquí deien sonava més bé, i després la princesa Mononoke.
I acabarem amb una cançó de la illa de Sumatra, una de les illes d'Indonèsia, una de les illes més grans del món, i cantarem una cançó en llengua batak, que és una cançó d'amor, encara que quan la sentiu no té res a veure amb el concepte que tenim nosaltres de l'amor aquest romàntic i melancòlic. És una cançó plena de vida, plena d'esperança i molt alegre. Es diu Sigulepo i serà l'última ja. Moltes gràcies per escoltar-nos i felicitats a tots els que us heu graduat. Després d'aquesta actuació musical arriba al final d'aquest acte i només us hem de desitjar sort, com ja han fet diferents oradors, i l'última cosa que us direm és que teniu ara la primera i última oportunitat de la vida de fer-vos una fotografia conjunta aquí al davant. Per tant, si us interessa aprofitar aquesta ocasió, acosteu-vos la tarima, feu la foto i adeu a tothom. Fins sempre.